La situació és única, podríem dir, estranya. Aquesta estació d'abusos a tocar de l'esplanada de Maó és el punt d'origen i de final d'una vintena de línies i, com podeu veure darrere meu, està pràcticament deserta, tot i que ara hauríem de ser en hora punta. Durant l'estona que hem estat aquí hem vist que arribaven 6 autobusos, 2 anaven buits, de 2 més només hi ha baixat una persona i en altres 2, 3 o 4 han estat els passatgers que han emparat aquest servei, tot i que, com bé dèieu, les línies més emprades s'han rebaixat d'un 50%, mentre d'altres s'han cancel·lat. Els conductors duen guants i, com a mínim en el cas d'una de les 3 empreses que presten aquest servei de transport regular, són guants especialitzats per poder manejar doblers, i és que, a diferència d'altres ciutats, aquí, i per qüestions tècniques, els professionals d'aquest sector han de vendre encara bitllets. Les principals línies de transport públic de Menorca, la que connecta amb l'aeroport, la de Maó, Ciutadella o les que van a Sant Lluís o a Castell, apliquen horaris de cap de setmana, és a dir, s'ha reduït les freqüències a la meitat. En les interurbanes, que habitualment duen més passatge, es prioritza el trajecte de primera hora del dematí, de migdia i de capvespre per donar servei als treballadors. Tot i així, són ben pocs els usuaris. Dilluns, que havia poca gent que anava, bueno, a l'aeroport o no es tornava, el que sigui, però ahir no havia ningú, estava sola l'autobús. Des del sábado ha disminuido bastante la cantidad de gente. Els busos se'n van buits. Quan pas per aquí, se'n van sense ningú. Una de les 3 companyies que operen aquest servei exposa que han davallat la recaptació entre un 75 i un 80% respecte al mateix dia de la setmana passada. Un fet mai vist a l'estació de busos de Maó. Hoy es el día que menos gente ve aquí. Hay otros días que la gente espera los autobuses, pero también los servicios mínimos han bajado, entonces hay, la verdad que hay muchísima menos gente. Ay, triste. Para mí una pena, porque no es normal. Per tant, no hi ha problemes perquè els pocs passatgers que empren el servei vagin separats, encara que s'han inhabilitat alguns seients. Una mesura de prevenció que s'afegeix a un increment de la desinfecció. Per exemple, una d'aquestes empreses ha augmentat en un 25% la plantilla de neteja i en un 33% les hores de feina que fan. Entre un 70...